Oda a Bellaterra. Despunta la ginesta en el fràgil gresol de matinada, talment com una vesta quan ja la primavera n'és guanyada. Les boires són cobertes d'una aura lluminosa i indecisa, les llums encara incertes. Per tot aquest paisatge que ja frisa, amunt, remunta el dia, mon ull, clarivident, tot ho captura i alhora s'esgarria talment com un ramat que ja pastura. De vers, el moll es venen d'un vell passat fulgent que rememora històries que ara estrenen, moments, instants, secrets, ben a la vora. De ma infantesa fou paisatge, mar i mirall d'un temps que passa. Ara tot es remou en la remor d'una bellesa lassa. No vinc a ponderar el gran tresor que verament teníem. El meu anhel és dar aquell dolç esperit de què ens nodríem. Si encara queda algú, si encara la memòria és respectada i a un vell futur ens du, serà una victòria ben guanyada. Remembra el teu passat, ordena que ara pots el teu present i del futur, qui sap. Des ara, proveeix-lo a gràcia.